Hola, el meu nom és Adrián Salcedo i sóc el creador del Canòvol.cat. Us vull explicar unes quantes coses sobre aquesta pàgina web. Com podreu veure, està organitzada en 5 apartats poètics i un formulari de contacte, a través del qual podreu enviar-me les vostres experiències al Canó Volgudes. Dins els 4 apartats poètics podreu trobar un mateix poema original declinat 4 vegades. Declinar, perdre progressivament una qualitat, força, importància, salut, etc., en especial quan això l'apropa a la seva fi o desaparició. Espero que trobeu una relació significant amb el que es diu en el vídeo de llançament i aquesta informació que us dono. Per altra banda, si premeu el logo d'aquesta pàgina web, autoanomenat Nòvol, podreu accedir al manifest de la pàgina on trobareu unes propostes teòriques i pràctiques per a la poesia catalana. D'elles podrem subratllar la que té a veure amb l'ampliació dels continguts poètics mitjançant premis literaris que ofereixin al guanyador o la guanyadora la publicació del seu poemari en format web, amb totes les facilitats de producció que s'ofereixen al igual que amb la producció d'un llibre. Trobareu també altres propostes pràctiques que de segur podrem discutir. D'antuvi, el que aquest manifest pretén és que els poetes cerquin i creïn nous continguts que es puguin explotar al web i a les xarxes, produint, efectivament, formes diferents de portar a terme l'exercici poètic. Li aportarem un creixement molt valuós a la poesia catalana si som capaços de fomentar i accelerar l'enriquiment intern. I quan llegiu les edicions del poemari, veureu que la disposició dels versos anirà canviant. Això mateix és el que permet l'enregistrament de les línies a una base de dades. També haureu d'anar provant de tocar alguns versos. És possible que se us desplegui contingut addicional. Per últim, vull donar les gràcies a tothom qui ha cregut en això. Ens veiem aviat al Canó Volguts i al Canó Volgudes.